La Irene ha fet un llarg recorregut abans d'aturar-se al bell mig del pont i mirar enrere. Només percep foscor i una intensa sensació de soledat. Es mossega els llavis en comprovar que els genets ja són a cobert. Han estat uns companys fidels des de la llunyana Roma, però ara tots 5 han desaparegut a la bola de llop que devora la ciutat de Brigantium. Tenen ordre d'esperar el resultat de les seves indagacions, de romandre a la White. Per uns instants, pensa que aquella unió, la de la dona noble i els homes d'armes que la protegeixen, es podria desfer en qualsevol moment. Sap que ha de jugar bé les seves cartes, aprendre a prescindir-ne, malgrat el neguit i la inquietud, pel que està a punt de començar. La Irene, xopa i enfebrada pels darrers dies viscuts sota la pluja, mira el carrer incert en ascensió cap al cim i se'n passa un crit. Els bramuls de la tempesta impedirien que s'escoltés el seu lament. Per conjurar els dubtes, intenta trobar un mirall a les aigües del riu Mandeo, potser també per dedicar-se un somriure. Ha estat valenta durant aquestes setmanes de viatge, fins i tot més que alguns dels seus protectors. Però la superfície és un sutge negre que corre en petits remolins cap a la mar, com si s'hagués proposat netejar el món. Després, es gira en direcció a la petita ciutat de Galècia. Cap altre camí no li està permès, i tant és que convoqués els déus o els homes.